Crec que també estem en un sistema capitalista, ens agradi o no, tots ens intentem guanyar la vida i juguem una mica aquesta doble banda, no? De entrar en el sistema per poder sobreviure, no? I acceptar certes opcions dintre del sistema que vivim, però alhora també intentar, no?, revertir-lo, repensar-lo, i també m'ha agradat aquesta idea, no?, de que hi ha massa distopia i ens toca tornar a reivindicar una mica unes certes utopies. Amb tot això, el que volia dir és bàsicament que tenim un tipus de producte cultural molt enfocat a l'autor, al protagonista, etcètera, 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 i que tampoc és l'únic model. N'hi ha d'altres models que també són igualment vàlids i que no són els mainstreams i que també ens pot donar aquest element de ser partíceps de tot un sector cultural i no és aquesta cosa que també la Prisa explicava, no? Aquest projecte de que arriben en una ciutat i estan 4 mesos i marxen. I llavors es pregunten tot el que els hi costa. Això també és un esforç energètic, crec, brutal a nivell de personal. Jo crec més en establir-te en un lloc i estar treballant allà durant molt temps i llavors, sí, et ve algú a visitar i t'aporta coses de fora i és superguai i tu aniràs, hi haurà un retorn cap a un altre lloc. Crec més en aquest tipus d'ecosistema que no pas en una història molt en aquest sentit d'això, de grans noms i anem a fer això i ja està. Perquè al final, bueno, ho penses fredament i dius, bueno, i per què ho faig això?